Com me n'alegro de veure't. Hola, papa. Tot el que passi a continuació és el resultat del que veus aquí sota. Hi ha alguna cosa que vulguis dir-me? Ho sento, les meves respostes són limitades. Has de fer les preguntes correctes. Per què volies que vingués aquí? Que potser no saps que no hi ha res que m'agradi més que parlar amb tu? Però aquí? De debò? Sovint no podem triar. I aquest lloc és la millor opció disponible ara mateix. Suposo. Així, què és el que vols dir-me? Ho sento, les meves respostes són limitades. Has de fer les preguntes correctes. Però, per què tot aquest treball? Tantes hores invertides. Aquesta és la pregunta correcta. Per esbrinar la resposta, podries començar per donar-li el botó de subscriure. Final de vídeo.